Aproximadament uns 2 o 3 quilòmetres. Yep. Després dels 2 fakes d'ahir, que vam intentar fer el GR92, ha sigut un tram fake perquè el camí és una miqueta abrupte i ara intentarem. El tema està una mica complicat i que com està una mica complicat primer vam intentar anar des del Cap Roig fins a l'Ametlla i el camí era complicat. I després vam anar fins a l'Ametlla i també era massa complicat i així al final vam decidir dia fake i vam fer altres coses. Aleshores avui ja teníem planificat i estem a Arnes i avui farem els Estret d'Arnes amb fatiga crònica. Bé, la nostra intenció estem aquí i aleshores seguirem tot el camí, passarem pel Toll Blau i agafarem tots aquests trossos d'aquí. També quina aigua, Ja estem aquí a la ruta i hem trobat ja el primer inicial d'aigua i ja continuarem cap a dalt cap al camp. Acompanyem? Darrere tenim el Toll Blau. Maco, Sí. Unes parets impressionants aquestes d'aquí al costat. Quan és temporada, perquè hi ha temporada d'escalada i aleshores aquesta banda d'aquí, ara anem en direcció mar, com si diguéssim, aquesta banda des d'Arnes. Aquesta banda d'aquí, segons ens ha dit un senyor de Terol, que té una casa aquí, a Arnes, doncs aquesta banda d'aquí és pels que no són professionals i la banda aquesta d'aquí darrere meu és pels que són més professionals o al revés, no sé, però ara no hi és temporada, sobre temporada més endavant. Tots aquests tolls que hi ha per aquesta banda d'aquí, aquestes piscinetes, no es pot banyar, l'única que es pot banyar és el Toll Blau, allà sí que permeten banyar-se. Però en totes aquestes que hi ha en tot el recorregut no es pot banyar. Està bé. Continuem cap a baix, anem seguint els ciclistes que els sentim arribar, que no sé què estan dient. Eren alemanys. Un d'ells parlava bé el castellà. Encara que et mullis una miqueta els peus no passa res, són impermeables. Ara em toca a mi.
no comporta cap dificultat. Una miqueta de cura i passes. No, seguida. Baixes per allà, suposo, i continuar per aquella banda d'allà. És guapo, eh? Ara ho estàvem parlant amb la Núria, que ara seguirem el camí, i com hi ha dues possibilitats d'anar per la banda dreta del riu o per l'esquerra, a veure quin anàvem a fer, i abans hem decidit, doncs, bueno, anem per una banda i després tornarem, però després hem vist que per aquella banda d'allà és una miqueta complicada. I aleshores tornarem una altra vegada pel mateix lloc. Hem arribat a un punt de no retorn. El camí bo, diguéssim, per anar cap a l'altre pàrquing és a l'altra banda del riu. Per aquí he estat mirant i no he vist un camí fàcil per tornar a travessar el riu, així que si veniu de l'altre pàrquing, que no recordo com es diu, doncs anireu per l'altra banda. Però, no sé, sembla que és una miqueta complicat, no sé. Tornem. Aquest és el camí que abans hem dividit, i per anar a l'altre pàrquing has d'anar per la d'esquerra, perquè per aquí a la dreta no hem vist un lloc clar per saltar cap a l'altra banda. Potser sí ficar-te entremig del bosc, o no sé, però el camí és per aquí. Sí que és veritat que hem estat mirant i des de l'altra banda del riu hi havia alguna part en què hi havia certa dificultat a nivell de diferència d'alçades, i es tenia que fer alguna tècnica per baixar, però no crec que tingui més dificultat que això, que de tindre una miqueta més difícil que la resta del lloc, però que és molt fàcil. Tornem a estar al Toll Blau. Hem anat fent la ruta i ara l'aigua fa una miqueta d'airet i aleshores l'aigua és diferent. És una ruta fàcil, i el camí és de terra, no hi ha més problemes. Hi ha un lloc, que és en el Toll Blau, on un es pot banyar quan vingui de gust, a la resta de llocs no. En el pàrquing hi ha temporades que es té que pagar, i és una ruta fàcil des d'Arnes als Estrets d'Arnes per fatiga crònica. I això és el final.